Anem a veure com es crea i per a què podem utilitzar una altra activitat, la tasca. Com sempre, cliquem Afegeix una activitat o recurs i dins d'activitats aquí tenim les tasques. Com podem veure, n'hi ha de diferents tipus. Si cliquem a sobre d'una d'elles, com sempre, a la dreta, ens explica per què serveix. Aquesta primera, càrrega avançada de fitxers, demanem als alumnes que facin una feina i que ens enviïn el resultat en un o varis fitxers. Aquests fitxers poden ser d'imatge, documents de text, presentacions, etc. Següent tipus, activitat en línia. Els alumnes han de redactar un text fent servir l'editor de text que tenim en el mateix model. Aquesta és molt similar a la primera, però els alumnes només poden penjar un fitxer. I l'última, la darrera, activitat fora de línia, nosaltres només els posem la descripció de la tasca que volem que facin, però els alumnes l'hauran de fer fora del model, no necessitaran el model per fer aquesta tasca. Un cop decidim quina és, jo agafaré activitat en línia, cliquem Afegeix i hem d'omplir els paràmetres de la tasca. Com sempre, els únics que són obligatoris són els que estan en vermell, nom de la tasca, resol els problemes inventats pels companys. L'apartat de descripció és molt important. Aquí els hem de posar totes les instruccions per poder fer la tasca. Un altre aspecte important és el de la data de venciment. Podem deixar-la habilitada i que sàpiguen que a partir d'aquest dia ja no la podran entregar, o podem deshabilitar-la i la poden entregar en qualsevol moment. Com sempre, la resta d'apartats podem anar-los mirant i anar provant, però només amb els paràmetres que hem posat ja podem crear la tasca i cliquem Adés als canvis i torna al curs. I ja tenim la tasca creada.